Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a la jornada de la internet social, 25 anys d'inclusió digital de la xarxa Òmnia. També benvingudes i benvinguts totes aquestes persones que esteu en línia i que avui també participareu de la jornada des del lloc on estigueu. Avui es fa una jornada conjunta entre dos programes de dues direccions generals diferents, de dos departaments diferents, però que hem fet una aposta per fer-ho de manera conjunta entre la xarxa Òmnia de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària i la xarxa Puntic de la Direcció General d'Economia i Societat Digitals. És una aposta molt agraïda per una banda, perquè treballem conjuntament des de fa molt de temps, i després també agrair la participació en l'organització, una participació intensa de les dues oficines tècniques, tant dels Puntic com de la xarxa Òmnia. Fins aquí el que diu el guió, fins aquí he anat llegint el guió. Però clar, després de parlar amb molts de vosaltres fora, doncs no només donar la benvinguda, sinó donar-vos les gràcies, perquè hi ha gent que ve de molt lluny. L'Ester em deia, no diguis res, l'Ester Collado, no diguis res. L'Ester Collado s'ha llevat a les 5 del matí per poder estar aquí avui ara, i això s'ha d'agrair. El David Gateu també em deia, quarts de 5 del matí per poder estar aquí avui. Sabem com funciona el transport. Llavors, veient així tot el grup, doncs, de veritat, moltíssimes gràcies a totes i a tots per aquest esforç d'estar avui aquí. D'acord? Gràcies, com deia, a les oficines tècniques per l'esforç de fer aquesta conjunció, aquesta jornada entre dues direccions generals que moltes vegades, com sabeu, dins de l'administració és complicat fer aquesta simbiosi de dues organitzacions des de dos departaments diferents, doncs això. Dit això, ara us direm que podem compartir a través de les xarxes, amb els hashtags que veieu, i després el tema de les instruccions de la Wi-Fi, que la teniu per aquí, per poder connectar-vos. També el teniu en el programa de mà, si no m'equivoco. Molt bé. La primera part de la jornada d'avui cedirem la paraula a les persones responsables de les direccions generals que han organitzat aquest event. Llavors començarem amb la directora general d'Economia i Societat Digitals del Departament d'Empresa i Treball, la senyora Sandra Ruiz, quan vulguis. Àlex, moltíssimes gràcies per aquesta acollida, per aquesta benvinguda. Bon dia a tothom. És un gran honor donar-vos la benvinguda avui a la jornada de la internet social, un esdeveniment molt especial que commemora els 25 anys d'inclusió digital a la xarxa Òmnia. Autoritats, persones organitzadores, dinamitzadores i dinamitzadors de la xarxa Òmnia i dels Puntic. Vull agrair la vostra presència i la vostra participació en aquesta jornada tan significativa. Avui estem d'aniversari i vull aprofitar per felicitar-vos per aquests anys de treball incansable al territori, sempre al costat de la ciutadania. Com molts de vosaltres sabeu, fa poques setmanes que vaig ser nomenada com a directora general d'Economia i Societat Digitals i des del primer dia el meu equip m'ha explicat el gran treball que desenvolupeu. Permeteu-me expressar la meva admiració i reconeixement per la tasca que realitzeu diàriament, treballant no només per facilitar l'accés a les tecnologies, sinó també, i ho conec de prop, per construir espais d'acció comunitària, amb una mirada de barri, una mirada ciutadana i una escolta activa cap a les necessitats de la gent, que sovint van més enllà de l'ús de les TIC. Les persones que creiem en el potencial de les TIC per transformar la societat sabem que encara queda molta feina per erradicar la bretxa digital. És per això que us vull anunciar que abans que acabi aquest any, des del Govern posarem en marxa el programa Més Digitals,
amb l'objectiu de formar més de 90.000 persones en situació d'exclusió social. Però aquest repte no el podem afrontar sols. Necessitem la complicitat i el suport de tots els agents socials i per això des del Govern hem llançat l'Estratègia Nacional per a la Inclusió Sociodigital per tal d'avançar cap a una societat digital inclusiva, sostenible, democràtica i equitativa. La digitalització ja no és opcional i reduir la bretxa digital ja no és només un objectiu, és una obligació. Cal donar una resposta urgent per garantir una societat digital més inclusiva i vosaltres us ho trobeu diàriament. La ciutadania que participa de la xarxa Òmnia i dels .tic així ho demostra. I una de les meves prioritats d'aquest mandat precisament és aquest. Estem plenament compromesos a capacitar digitalment els ciutadans de Catalunya per millorar les seves competències personals i professionals i amb això la seva qualitat de vida. I no m'allargaré més, que els protagonistes sou vosaltres. L'equip de la Direcció General d'Economia i Societat Digitals i jo en primera persona estarem encantats durant el dia d'avui de conèixer més estretament els vostres projectes. Tinc moltes ganes d'escoltar les vostres experiències i inquietuds, perquè allò important és fer camí i aquesta jornada és part d'aquest camí. Gràcies de nou per ser aquí, que aquesta sigui una jornada plena d'aprenentatge, col·laboració i sobretot inspiració per continuar treballant junts cap a un futur digital més inclusiu. Endavant i bona jornada. Molt bé, gràcies, directora. Ara dono la paraula amb el Marc Vinyes, subdirector general de Cooperació Social i Voluntariat de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària. Bé, bon dia a tots i totes. Primer de tot, el que toca, jo crec que els agraïments que ha fet l'Àlex no podien ser millors i, per tant, no m'extenc amb aquests agraïments, però moltes gràcies per ser aquí. Primer de tot és disculpar la presència del director general, en Jaume Romero. Havia de ser aquí avui, m'ha demanat que hi sigui jo, ha tingut un problema de salut sobrevingut, em consta que li feia molta il·lusió ser aquí, no fa massa setmanes que l'han nomenat com a director general, amb aquestes responsabilitats de gestionar i liderar el programa Òmnia, i li feia especial il·lusió avui ser aquí, per saludar-vos i acompanyar-vos en aquestes experiències i m'ha demanat que us traslladi aquesta situació. I, per tant, jo, en nom d'ell, vull explicar-vos i vull donar-vos la benvinguda i agrair-vos que sigueu aquí. Sí que contem, al final de la jornada, a l'Espai de la Cloenda, comptarem amb la presència de la secretària d'Afers Socials i Famílies, la senyora Carolina Omar, que en nom i representació del Departament, de la Direcció General, vindrà i també voldrà traslladar-vos quins són els principals reptes i quina és la visió que té el nou govern que s'ha incorporat ara en relació amb el programa Òmnia. Per tant, us convido a tots i totes, segur que ho teniu en ment, que poder gaudir de la jornada, poder gaudir de tot el que exposarem aquí, que exposareu aquí, i quedar-vos fins a la part final de la cloenda en què puguem sentir també quina és la primera valoració que pot fer des del Departament l'equip directiu que s'acaba d'incorporar. Dit això, en aquest espai de benvinguda em toca a mi ser força breu perquè els protagonistes, com deia la directora, sou vosaltres. Quan preparàvem aquesta benvinguda amb el director, una de les coses que reflexionàvem era que aquest acte que organitzem avui, l'Àlex ho deia molt bé, hem posat molts esforços, hores, feina, amb les oficines tècniques i amb els equips de les dues direccions generals, i el per què fem aquest acte, en fem molts des de les administracions públiques, però aquest acte està en el marc d'un lloc de compartir coneixement, de compartir bones pràctiques, però també de reconeixement. Crec que la paraula és la que ha comentat la Sandra, que és estem en un aniversari, també estem en un aniversari, per tant, val la pena celebrar-lo. Jo crec que és un acte de reconeixement i de posar en valor l'Òmnia i, evidentment, la xarxa .tic, les dues iniciatives gestionades des de dues direccions generals del mateix govern. I crec que reconèixer, posar en valor, dir-ho en veu alta, sentir-se orgullosos, és el que aquest acte volem fer. I, per tant, quan parlem de l'Òmnia, parlem sempre de la xarxa Òmnia, i la xarxa, tots estareu amb mi, en què és un conjunt de nòduls, i cuidar aquests nòduls, reconèixer el valor de cada un d'aquests nòduls és essencial. Per tant,
l'acte d'avui l'emmarquem en aquesta mena d'accions en què volem reconèixer i explicar a fora que el que estem fent, que el que estem movent, doncs val la pena. Molt breument, jo crec que sí que val la pena, i ara deixarem pas a la part rellevant de la jornada, amb la conferència de la Carme, però ens venia una reflexió al cap quan estem celebrant 25 anys d'un programa públic, quan estem celebrant que fa 25 anys que l'Òmnia funciona, jo crec que hi ha al cap, i volia compartir-ho amb tots vosaltres, algunes idees, alguns conceptes. Perquè haguem fins aquí i per aquí endavant, des del programa, explica que aquesta manera de socialment que algú que no res 5 anys si no té la capacitat d'adaptar-se. Jo crec que l'adaptabilitat del programa és un dels grans eixos. També, des del punt de vista de les polítiques públiques, que tingui una continuïtat de 25 anys, estareu amb mi, que segur que hem aconseguit la seva sostenibilitat i el seu impacte. Res avança amb canvis, diguéssim, de maneres de gestionar la política pública, res avança i, per tant, amb canvis que hi ha hagut a fora però que han continuat, si això no és sostenible i si això no té un impacte. I des del punt de vista social, i acabaria aquí amb aquesta benvinguda i aquest reconeixement, crec que l'Òmnia, crec que podem dir-ho així, malgrat que tenim, evidentment, molta feina per fer i tenim moltes ganes de seguir-la fent, l'Òmnia segueix i ha estat 25 anys perquè és rellevant. I jo crec que compartireu que és rellevant tant la problemàtica social que vol atendre, segueix sent rellevant poder dissenyar, implementar programes públics que acompanyin a les persones al seu progrés social, a la seva millora, a través de les eines que gestiona l'Òmnia, i és rellevant la solució. Tenim aquest problema, però, evidentment, segueix sent vàlid fer-ho així. Rellevància, utilitat, credibilitat i transformació social. Un programa no es gestiona i segueix impulsant durant 25 anys si no ens creiem, si no té una transformació, si no té un impacte. Per tant, jo crec que conceptes, idees, que avui compartim amb vosaltres en aquest moment de benvinguda i que estic convençut que en les taules rodones, en les experiències que compartirem, aniran apareixent de forma més explícita o implícita perquè jo crec que estan en el moll de l'os de l'Òmnia. Jo acabo aquí. Agraïm-vos de nou, d'acord que hi pugueu ser-hi a tots, posant en valor l'organització conjunta, crec que té un valor per se, que estiguem aquí tots i totes, des dels dos programes, i donant ja pas al proper pas de la jornada. I abans d'obrir-ho amb la conferència, us volem mostrar un petit vídeo que hem produït amb l'esforç i el treball de les oficines tècniques que ens acompanyen de forma molt competent en aquest programa, un petit vídeo en el qual hem volgut donar veu tant als dinamitzadors i dinamitzadores del programa com als responsables polítics de la Direcció General, en Jaume Romero apareixerà en el vídeo, on hem pogut fer una petita peça que ens permet donar entrada a aquesta jornada i tot just ara mateix la passem i començarem amb la jornada. Moltes gràcies. Jo em dic Cristina, soc dinamitzadora del Punt Òmnia d'un centre de promoció social, Francesc Palau, que està situat en el Prat de Llobregat. Vaig entrar com un programa de garantia juvenil, en el qual aquest novembre ja faré 8 anys aquí com a dinamitzadora. Soc l'Adriana Álvarez i soc la dinamitzadora del Punt Òmnia de Sant Feliu Sant Ildefons. Tenim espai de tràmits, tenim espai d'alfabetització digital amb mòbils i amb ordinadors. Els canvis socials han estat molt grans al llarg d'aquests 25 anys i, evidentment, la xarxa Òmnia també ha tingut que canviar a mesura que els canvis es anaven produint. Al principi, quan es va començar, pensa que la maquinària eren els PCs, i ara, al llarg del temps, s'han incorporat noves tecnologies com les tauletes que han facilitat la sortida, ja no només quedar-te dintre del centre, sinó poder
poder sortir cap enfora. La meva part preferida de ser dinamitzadora és el conèixer les persones, el poder saber que el Punt és un espai segur per a elles. És un programa en el qual no només lluitem contra la bretxa digital, sinó que a més creem uns espais de convivència on venen persones de diferents edats, amb diferents interessos, ideologies, i això fa que mica en mica potser anem fent com una societat més solidària i més inclusiva. Crec que, sincerament, que el que caracteritza la xarxa Òmnia és aquesta voluntat comunitària, aquesta riquesa de conèixer la diversitat de les persones, dels grups, de les entitats, etc., i que és un espai de relació importantíssim per crear xarxa i enxarxar-nos per poder fer coses comunitàries. I és voluntat de la DGAC, en aquest aspecte, seguir apostant fermament per aquests punts com a centres neuràlgics on es teixeix la convivència. Anem acabant i ara per finalitzar deixeu-me que presenti a la secretària d'Afers Socials del Departament ja no sé el departament que és, i fa més de 40 anys que treballo en ell, vull dir que, bueno, us presento a la secretària d'Afers Socials i Famílies, de la senyora Carolina Omar. Bueno, realment ho tinc molt complicat, Vull dir, això em passa per no haver vingut a la inauguració, per tant és un castigo divino que ens ha caigut. Disculpeu que no hagi pogut venir aquest matí, però hem empalmat 2 bolos, que avui és dia de bolos, i li he demanat en el Marc que pogués fer els honors de la inauguració, atès que també tenim el director general aquests dies de baixa per malaltia. Seré molt breu, perquè realment aquest espectacle ens ha deixat el nivell a tots molt alt i jo no tinc cap intenció de baixar-ho. Seguint, per això m'he quedat amb un paperet, el poder de les persones es troba dins d'un mateix. I home, també no és una mala conclusió per a aquesta jornada. Escolteu, 25 anys no es fan cada dia. I menys quan parlem de temes tecnològics. Sembla que la tecnologia porta una acceleració que les coses no duren més que 365 dies i algun mes més. Aguantar 25 anys vol dir que alguna cosa heu fet bé al llarg d'aquests temps. Que aquest va ser un programa que va néixer tot just al començament de segle, que tenia un propòsit molt clar, que era lluitar contra la bretxa digital, que en aquell moment tots érem conscients, des de les administracions públiques, des de les entitats, des dels ens locals, que hi havia molta gent que podia quedar al marge de tot el procés de transformació tecnològica i, efectivament, Òmnia ha ajudat a que aquesta bretxa almenys no es faci més gran. Si en 25 anys hem sobreviscut i hem sobreviscut, jo crec que amb bona salut, vol dir que alguna cosa hem fet bé. Hem fet bé d'estar en el territori, hem fet bé d'estar a prop de les persones, hem fet bé de crear xarxa comunitària entre ajuntaments i entitats i hem fet bé també el plantejament tecnològic que ha ajudat a les persones. 25 anys donen per molts canvis, i quan més parlem de transformació tecnològica i digital. Però jo crec que ara avui potser no és tant el dia de pensar en el passat, fins i tot jo crec que avui heu reflexionat sobre el present, sinó mirar cap al futur. I amb això acabo, perquè vull ser molt breu, dir-vos que el departament té un compromís ferm amb la transformació digital i amb la lluita contra les bretxes digitals, té un compromís ferm perquè la ciutadania pugui gaudir dels serveis socials, dels serveis de benestar, de les polítiques d'igualtat i ho pugui fer superant les dificultats d'inici. És a dir, hem d'arribar a tots i hem d'arribar a totes i aquest arribar a tothom sense aquest suport tecnològic i digital no l'assolirem. Per tant, enhorabona a tots els que sou, a tots els que han passat, que 25 anys ha donat perquè passés molta gent, animar-vos a continuar i per últim hem pres nota de 2 coses que l'amic Marc m'ha fet evident amb una nota. Una, hem de continuar amb tot el tema de l'actualització dels equips, hem fet un esforç els últims anys, però continuarem amb la renovació tecnològica i 2, hem escoltat que hi ha unes necessitats de millores de condicions de treball i salarials
que són per vosaltres, però per tot el conjunt de la xarxa de serveis socials, amb la que el departament també s'ha compromès a fer un pas endavant en aquests propers anys. Sense professionals de primer nivell no podem aspirar a tenir uns serveis socials de primer nivell. Gràcies a tots i a totes, enhorabona i endavant. Doncs fins aquí la jornada d'internet social i dels 25 anys de la xarxa Òmnia. De veritat, reitero el que hem dit al principi, moltíssimes gràcies a totes i a tots per l'esforç en un inici de curs difícil, com tots els inicis de curs, dedicar un matí a trobar-nos i a veure'ns i a celebrar que estem tots al mateix barco. Llavors només això, desitjar-vos bona tornada i a la sortida trobareu els cartells que hem editat amb motiu dels 25 anys del programa i agafeu també catifes de ratolí, que podeu agafar les que vulgueu, d'acord? Molt bé, vinga, moltes gràcies.